Pia, no sé si ho has sentit, però al poble ja fa dies que no estem tranquils. Diuen que hi ha una bèstia, una cosa enorme que viu prop d'aquí. Cada cop que apareix, algú desapareix i ningú sap quan tornarà. Que aquesta història fa molts anys que es repeteix. Un drac que viu prop del poble. I el drac no és només una bèstia. Diuen té gana i cada any necessita menjar per calmar-se. Per això la gent del poble intentem donar-li el que tenim. S'ha acabat el menjar per al drac! Ja no tenim recursos! Què podem fer? Hem de fer un sorteig entre tots els habitants del poble i veure qui li toca entregar-se al drac. S'ha d'entregar la nostra princesa. Us ho demano! Us ofereixo tot el meu or i la meva plata. Murmuris de la gent. Si em perdoneu la vida de la meva filla. Se'n va sola, cap al drac. Princesa, fugiu! Ho ha aconseguit. Ho ha aconseguit. Ho ha aconseguit.